Hamburguis. Bé, com cada any, en aquestes dates tan assenyalades, vull felicitar tots els ciutadans del municipi de Capdepera, però especialment els lectors de la revista digital Cap Vermell. Espero que tingueu aquestes bones festes en companyia de les vostres famílies i que tingueu una entrada de 2015 molt venturosa, plena de salut i, sobretot, feina.